Este estiu atípic demana plans atípics, diferents, nous, i l'Ajuntament de Fraga ha innovat en l'autocine. I estem amb el Juan Montilla, que és l'encarregat, bueno, el representant de Cultura, i que, bueno, estàs aquí una mica controlant els que entren i els que no entren i tot això, no? Sí, senyor. Com ha funcionat l'acollida? La veritat és que la gent estem contents perquè ha tingut acceptació. Vull dir, la gent ha respost i cada dissabte, depèn de la pel·lícula que fem, però va venir gent. Pels que mos veuen o mos escolten des de casa, com fan per poder vindre a veure les pel·lícules? Quant val? És molt fàcil, és gratuït completament. I per acudir, només tu s'ho de ficar a la web de l'Ajuntament, buscar autocine i allà tu us fiqueu. Fiqueu la matrícula, un nom i el correu electrònic i ja està tot solucionat. Ja podeu entrar aquí el dissabte i veure la pel·lícula tranquil·lament. I gratis? Totalment gratuït. I la gent què fa? Ven les palometes de casa? Ven palometes, ven pizzas, ven bocadillos, ven tot. En Coca-Cola, vull dir, aquí venen de tot. Després ja podríeu picar allí a algú que limpies los cotxes. Bueno, això seria massa. No. Qui selecciona les pel·lícules? En un moment la concejal de Cultura. Hi haurà algú que dirà, tindré la ràdio del cotxe oberta, tota la pel·lícula, a veure si no podrà arrencar. Bueno, alguna vegada s'hemos quedat algun, però bueno, sempre hi ha cables preparats per a solucionar. Pues ha passat dos o tres vegades, però bueno. Vamos, que també que la gent vingui sense por, no? Vull dir que podrà tornar a casa. Sense cap problema. Enviem més missatges. Molt bé. Bueno, anem a batxillerejar una mica als puntuals, perquè són les 9 i 25 i ja n'hi ha, bueno, uns 10 cotxes aparcats. Anem a veure a qui trobem per allà. D'on veniu? Jo de Barcelona, una miqueta lluny. De Barcelona? I has vingut a l'autocine? Bueno, a l'autocine i aquí al senyoret a veure'l. Ah, que sou parella. Acollim mullareros, ha vingut. Acollim mullareros? Bueno, vos ha portat algun mullarero per sopar o algo al cine o sou de les tradicionals crispetes? Un bocadillet i quatre coses. I unes quantes xutxeries i bueno. Claro, és que luego a media pel·lícula si no, perquè m'han dit que no podeu sortir, eh? No, no, aquí tancats fins al final, tancats, fins al final, passa el que passi. Hasta l'últim minut de pel·lícula, hasta els crèdits sencers també, no? I tant que sí. Bueno, i vos agrada, sou fans de los Vengadores? O no vos va gaire? Ell sí. Tu sí, eh? Sí, bueno. Tu sí, no? No, ella no, però bueno, l'hem obligat una mica. L'hem obligat una mica. Bueno, perquè la idea de l'autocine era, pues, us atraia bastant i vam dir, bueno, pues és la pel·li que ja, escolta'm. Perfecte. Bueno, sí, pues sí. Vos deixem aquí disfrutar de l'autocine. Algun comentari més? Heu vingut antes? No, és la primera vegada. És la primera vegada. Però molt xulo. Sí, molt sí, xulo. Sí, no. Sí, trobo que és una idea fabulosa i més en els temps en els que estem, no? Que és una manera de poder fer oci. Igualment, sí, sí. Pues moltes gràcies. Gràcies. Bueno, mos estem colant als cotxes dels assistents a l'autocine. Esperem que l'alcaldessa no mos vego el que estem fent. Què tal, com us dieu, valtres? Hola, buenas, jo David. David, eh? Marianela. I Marianela. Bueno, heu vingut aquí al cine, és la primera vegada? Jo sí. Jo no. Tu no? No. I com va anar? Muy bien. I te gustó la pel·lícula? Sois fans de Los Vengadores? También. Sí, sí. Mucho, sí. ¿Cuál es vuestro personaje preferido? Iron Man. Iron Man. El tuyo? El Capitán América. El Capitán. Bueno, aquí hay una discusión, ¿eh? No, no os pondréis de acuerdo. No, no hay debate, no. Iron Man. Iron Man. Bueno, habéis traído palomitas, pero bueno. Sí, sí, sí. De todo, ¿no? Sí, está muy bien. Está porque, muy bien. Claro, cuando vamos al cine y tal, te cobran 10 euros por unas palomitas, ¿no? Aquí es más barato. Sí, bueno, pero está muy bien esto. Yo no había venido y la verdad que me gusta. Tiene buena pinta, ¿no? Sí, sí, sí. La idea es estupenda. Y sobre todo para los tiempos que corren. Por supuesto, es algo que podemos hacer en familia, sin correr peligro y genial. Genial. O sea, estupenda la idea. Pues nada, os dejamos disfrutar. Muy bien, gracias. Con el tema del coronavirus, pues sí, hay mucha más demanda y la verdad que es una alternativa razonable, excelente y con toda la normativa para que no haya ningún tipo de problema y dar algo de ocio, distracción a la gente. No solo hacemos el autocine, tenemos autocirco. ¿Autocirco que es también? Tenemos un circo que es, se hace el formato del circo con cámaras y proyectado en pantalla. Hola, y con los actores en directo. Y es una actividad que además el autocirco interactúa mucho con los coches. Venga, ahora las bocinas, ahora las luces, ahora tal. Claro, entonces, claro, sí, sí. Hay muchas cosillas así. Portem ja 2 hores i mitja de pel·lícula i la veritat és que els 25-30 cotxes que han vingut continuen al seu lloc i la veritat és que sí, està sent tot un èxit. És igual.
once, then kiss me twice, then kiss me once again. It's been a long, long time. Haven't felt like this, my dear, since can't remember when. It's been a long, long time. Ai, ai, bueno, sí, així estem, no? Ja s'ha acabat la pel·lícula. S'ha de dir que ha estat molt bé, per cert, a Pau i a la ràdio. I l'únic, doncs això, que la pel·lícula era molt oscura. Los Vengadores és una pel·lícula bastant oscura. I clar, doncs, el seu autocine, hi ha algunes faroles obertes aquí als voltants. Llavors, bueno, hi ha hagut petits problemes a l'hora de veure algunes escenes que eren més oscures que les altres. Però l'experiència ha estat molt bé, no m'he quedat adormit, era una conya, però res, jo no soc molt tampoc de Los Vengadores, Emilio, però bueno, ha estat realment bé i crec que la setmana que ve hi tornarem, sí. Més palometes, perquè se m'han acabat a la meitat de la pel·lícula, claro, no havia previst que duraria 3 hores. Kiss me once, then kiss me twice, then kiss me once again. It's been a long, long time. Haven't felt like this, my dear, since can't remember when. It's been a long, long time.